Llibre de Job, capítol 15, versets del 17 al 35. Les lliçons dels savis. Escolta'm i t'instruiré. Et diré el que conec per experiència, allò que expliquen els savis. Ells no amaguen res. Ho han après dels seus pares, d'aquells a qui fou donat el país sense que cap estranger s'infiltrés enmig d'ells. La vida del malvat és un turment continu. Els seus anys estan tots comptats. Sempre sent veus que l'esglaien. El devastador l'assalta mentre està en pau. No confia escapar de la tenebra, viu entre l'espasa i la paret. Veu al seu davant el bec dels voltors. No s'escaparà de la desfeta. El jorn de la tenebra l'aclapara. L'envaeixen el temor i l'angoixa. L'acorralen com el rei que prepara l'escomesa. Ha volgut alçar la mà contra Déu. Ha gosat desafiar el Totpoderós. Avança amb el coll tibat, darrere el seu escut enorme, perquè té la cara robusta i l'esquena plena de força. Habita en viles destruïdes, en cases on ningú no viuria, condemnades a ser una ruïna. Un home així no es farà ric. No mantindrà el seu patrimoni, la seva hisenda no prosperarà. No podrà sortir de la tenebra, la xardor rostirà els seus rebrots encesos per l'alè de Déu. Confia en l'engany i s'equivoca, perquè l'engany serà el seu salari, que es consumirà abans d'hora. El seu brancam no reverdirà. Serà com un cep amb raïm agre, com un oliver que perd la flor. Les colles d'impius són bordes. El foc crema les seves cases perquè les han vestides amb suborn. Qui engendra malícia, infanta maldat. Aquest, dintre d'ell, cova l'engany.